Ara és el torn del grup parlamentari Junts pel Sí. Diputat Torrent. Gràcies, president. Bé, en tot cas, donat que és la primera intervenció d'avui, sí que ens agradaria fer un parell de prèvies de caràcter general o un parell de comentaris de caràcter més global. El primer, en relació als tempos de l'aprovació d'aquests pressupostos. Malauradament, sembla ser que la setmana que ve, tot i que avui ja discutim i acabem aprovant les esmenes parcials, aquests pressupostos no es podran veure al ple, per tant no es podran aprovar definitivament en el ple de la setmana vinent, i això perquè algun grup ha decidit que traslladava aquests pressupostos al Consell de Garanties Estatutàries. Evidentment és una opció absolutament legítima i emparada per la reglamentació, la normativa i les possibilitats que tenim com a grups parlamentaris. Només faltaria. Dit això, aquest trasllat, aquest dictamen del Consell de Garanties Estatutàries el que pretén és obstruir una part dels pressupostos, un 0,2% d'aquests pressupostos, i en qualsevol cas el que en definitiva i en el fons vol fer és limitar la capacitat de decidir dels catalans i les catalanes, és a dir, els drets democràtics, el dret a decidir dels catalans i les catalanes. I amb aquest plantejament el que es fa és allargar l'aprovació d'aquests pressupostos, per tant el que es fa és allargar la possibilitat de que el govern de la Generalitat pugui disposar de 1.350 milions d'euros més per fer polítiques socials. Aquest és el resultat de traslladar aquests pressupostos al Consell de Garanties Estatutàries i tot, insisteixo, per obstruir la democràcia. Primera reflexió. Segona reflexió. Es comentava ara. Estem davant de 2.226 esmenes a l'articulat per 187 esmenes a l'estat de despeses. Com bé saben, els diputats sobradament, però per aquells que ens estiguin escoltant, les esmenes a l'estat de despeses implica fer baixes, és a dir, prioritzar políticament d'on traiem els diners, on els posem. Els traiem d'aquesta partida, els posem a l'altra partida. Mentre que les esmenes a l'articulat no implica aquesta mecànica, per tant, no cal prioritzar. Si estem parlant de 226 esmenes a l'articulat i només 187 a les altres i baixes, podríem concloure que els grups han estat políticament poc valents. Tots els grups de l'oposició han estat poc valents políticament, perquè no han prioritzat. El que han fet és fer una carta als Reis i, com es deia ara, generar unes expectatives que saben perfectament que no es poden complir. 2.226 esmenes a l'articulat amb un excés de zel. Tant de zel, senyor Nuet, tant de zel, i al seu grup també li ha passat això, tant de zel que fins i tot s'han repetit esmenes de l'any 2014. Segurament perquè el cortar-pegar del Word i dels Excels són traïdors i a vegades passa, però amb aquesta voluntat de fer com més esmenes millor, fins i tot han presentat esmenes que ja s'havien presentat el 2014 i el 2015. En tot cas, han fet la carta als Reis, també és legítim, però també s'ha de saber. Dit això, a nivell de les esmenes de presidència, un departament que evidentment creix expansivament, com creix tot el pressupost, gairebé un 8% de creixement expansiu, no passa en cap altra comunitat autònoma, no passa pràcticament en cap altre govern europeu, que els pressupostos tinguin aquest creixement, aquest increment de gairebé el 8%, per tant siguin expansius en aquests termes. I ho és també el Departament de Presidència, malgrat que és cert que enguany conté l'Institut Català de les Dones i la Secretaria de Telecomunicacions, i que això pot distorsionar l'anàlisi en relació a l'any passat. Però en qualsevol cas, Presidència també creix. Això pel que fa als pressupostos de presidència, en els quals, i en relació a les esmenes que s'han presentat, dic que votarem a favor de 10 esmenes que han presentat els diferents grups, fonamentalment del grup del PSC, i concretament totes aquelles que van dirigides a reforçar les polítiques d'igualtat, les polítiques que ja està fent Presidència a través de l'Institut Català de les Dones i altres organismes que depenen directament d'aquest departament, justament per intentar erradicar les situacions de desigualtat de gènere a la nostra societat. Per tant, i en conclusió, sí, pressupostos també expansius en presidència, pressupostos en els quals es reforça aquesta voluntat d'aquests programes interdepartamentals d'igualtat de gènere, i uns pressupostos que, com el conjunt dels pressupostos, són expansius i són de caràcter social. Gràcies. És el torn del grup de Junts pel Sí. Té la paraula el diputat Torrent. Gràcies, president. És una llàstima que hagi marxat el diputat Rodríguez, perquè li volia preguntar aquestes esmenes amb què els havíem de consultar, si per telequinèsia, telepatia, amb Ouija, aquestes esmenes ocultes, on els podíem trobar. Hi ha grups que tenen absoluta obsessió amb el 0,02% del pressupost. Ho he dit abans.
tenen obsessió, fruit d'aquesta al·lèrgia democràtica, deu ser, al·lèrgia a la democràcia, i tenen una obsessió en parlar sempre, i segurament que ho veurem en cada una de les intervencions que es produiran al llarg d'avui, sobre aquest 0,02% dels pressupostos. Evidentment, a nosaltres ens interessa parlar del 100% dels pressupostos, això inclòs, però el 100% dels pressupostos que, efectivament, és molt més productiu des d'un punt de vista social i des d'un punt de vista d'ajudar a les famílies d'aquest país que són més vulnerables o estan passant més malament. Efectivament, com deia la senyora Romero, a l'àmbit de vicepresidència no només parlem d'allò que conté aquest departament, sinó que aprofitem per fer una anàlisi de com s'han elaborat aquests pressupostos. I nosaltres aquí insistim en una idea, que és que aquests pressupostos són uns pressupostos de canvi polític. Alguns deien continuisme, immobilisme, però en realitat aquests són uns pressupostos de canvi polític. En primer lloc perquè, ho dèiem al principi, són expansius i per tant això generen un creixement que posa fi a moltes de les retallades que s'han fet els últims anys. Per tant hi ha un canvi de voluntat, hi ha un canvi de paradigma polític. Un canvi de paradigma polític que inclou aquests 1.350 milions d'euros més per polítiques socials, que es reforcen en aquest tràmit parlamentari des de la presentació del projecte per part del govern fins que aprovarem aquesta tarda totes les esmenes, es reforcen, deia, amb aquestes esmenes que hem pactat amb el grup de la CUP i que creen aquests fons interdepartamentals. Fons interdepartamentals que, òbviament, inclouen i apel·len a tots els departaments del govern, però que són fons que concerneixen efectivament a un conjunt de polítiques socials transversals. Des de la reactivació econòmica i el foment de l'economia cooperativa, a l'ajuda a la cooperació, a la cobertura pública de les necessitats residencials, és a dir, de l'habitatge, i sobretot al fons de cohesió social i garantia de rendes, i així tots aquests altres fons interdepartamentals, insisteixo, que es creen. Pel que fa a política fiscal, és veritat que potser no és el lloc més concret i oportú per parlar-ne, però aquí, ja que se n'ha fet referència, destacar que efectivament des del 2012 fins avui, i aquests pressupostos també en són una clara mostra, hi ha hagut aquesta voluntat de millorar el sistema fiscal del país justament per poder-lo fer més redistributiu, justament per poder gravar aquells qui més tenen per traspassar-lo a aquells qui menys tenen, des del 2012. I en aquests, encara que sigui en paral·lel en els pressupostos que estem discutint avui, s'hi inclou, evidentment, tot un seguit de mesures de fiscalitat verda, que també van en la mateixa línia, o, per exemple, la proposició de llei de gravament de les inversions d'actius no productius. I pel que fa a frau fiscal, com a última idea en aquest apartat, fa unes setmanes diverses entitats ens alertaven que el frau fiscal suposen 16.000 milions d'euros menys per la Generalitat de Catalunya, per la nostra administració, és a dir, per poder fer polítiques socials. I en aquesta línia, evidentment, amb la voluntat de fer front a això, s'inscriu en aquest àmbit la voluntat de contractar uns 500 treballadors i treballadores nous per l'Agència Tributària de Catalunya, és a dir, de reforçar una de les estructures bàsiques, no només per la futura república del país, sinó sobretot, i ja des d'aquest moment, també per lluitar contra el frau fiscal. Moltes gràcies. Finalment, per part del grup parlamentari Junts pel Sí, té la paraula el diputat Torrent. Gràcies, president. Deia el senyor Coscubiela, algú ens hauria d'explicar, i és veritat, algú ens hauria d'explicar. El que ens haurien d'explicar alguns és perquè alguns grups que han presentat més de 2.000 esmenes a l'articulat, és a dir, que ho demanen tot, tots els hospitals, totes les escoles, tots els Mossos, tots els mestres, ho demanen tot, sense prioritzar absolutament res per una banda, per tant fan 2.000 i escaig esmenes per plantejar-ho absolutament tot, totes les reivindicacions territorials, totes les reivindicacions sectorials, i aquests mateixos grups que reivindiquen també els pressupostos del 2010, que van generar un deute important a les arques de la Generalitat, molta de la qual s'està pagant en aquests moments, per exemple, a nivell d'infraestructures, aquests que, a més, en els últims dies ens han demanat que anéssim més enllà, pressupostos expansius, que no féssim cas de les restriccions al límit de dèficit, tot això sumat, tots aquests grups que ens demanen tot això sumat, ara resulta que no els agraden les transaccions que hem arribat amb el grup de la CUP, en les quals es planteja que sí, que anem més enllà, que fem uns pressupostos expansius, que fem uns pressupostos en els quals podem estirar més des d'un punt de vista social. El que falta és rigor, i algú ens hauria d'explicar, deia el senyor Coscubiela, per què falta rigor en la lectura que fan dels pressupostos alguns grups. Intentem posar-hi un rigor
rigor a mètode, diguéssim, o mode de tancament, diguéssim, d'aquest debat dels pressupostos. Repassem. Aquests pressupostos comporten un creixement de pràcticament el 8% respecte als últims. Això no passa a cap altra comunitat autònoma. No passa ni al País Valencià, no passa a Andalusia, no passa a qualsevol dels altres governs autonòmics en els quals alguns dels grups que aquí han criticat més aquests pressupostos hi tenen responsabilitats. No passa més. 8% de creixement. Això implica que el 77% d'aquest creixement, és a dir, 3 de cada 4 euros, va a polítiques socials. Per tant, bona part d'aquest creixement, la major part d'aquest creixement, pràcticament tot, se'n va a polítiques socials. I això fa que, en total, aquests pressupostos tinguin un 74% de despesa social. 74% de despesa social. Això no havia passat mai. En cap altre pressupost, ni en el 2010, ni el 2006, ni cap altre pressupost de la Generalitat de Catalunya en aquest període. Mai el 74% del pressupost s'havia destinat a despesa social. Per tant, són uns pressupostos socials? Evidentment que són uns pressupostos socials. El màxim de socials possibles en l'actual marc, en l'actual context. I no només ho són des d'un punt de vista de la despesa, ho són també des d'un punt de vista del canvi de model. Perquè justament aquests pressupostos, aquests que tenen el 74% de despesa social, el que fan és revertir el model i el paradigma polític. Reverteixen les retallades en la major part dels departaments d'aquesta Generalitat, d'aquest govern, i acaben amb el model d'austeritat que hem viscut els últims anys. Per tant, hi ha, evidentment, un canvi també de model. Un canvi de model que es reflexa sobretot en aquests fons interdepartamentals, que, per exemple, van a l'arrel d'intentar lluitar contra el frau fiscal, de garantir la renda garantida. Això no havia passat mai, tampoc. I, per tant, avancem en aquest sentit, i avancem molt. A la lluita al canvi climàtic, això tampoc havia passat, òbviament, i aquests pressupostos integren aquest concepte i integren aquest fons interdepartamental, però podria parlar d'altres, com el de la reactivació econòmica o el de la igualtat. En definitiva, fons interdepartamentals que dibuixen uns pressupostos socials pel present, en l'actual marc, però que sobretot comencen a donar pinzellades de quins són els principis que en un marc de la República, en el marc de la República, en el marc d'uns pressupostos, quan tinguem estat, i per tant podem fer uns pressupostos d'estat, acabo, president, seran les nostres prioritats. I són uns pressupostos també que permeten la democràcia, que permeten poder fer el referèndum aquest 2017 i, per tant, poder fer realitat que justament allò que intentem dibuixar amb aquests pressupostos autonòmics i que volem per uns pressupostos de la República es pugui fer efectiu. En definitiva, aquests pressupostos acusen sensibilitats polítiques en l'àmbit de Junts pel Sí, sensibilitats polítiques en l'àmbit de la majoria independentista, la majoria que vol una república per a aquest país. I, òbviament, cap d'aquestes sensibilitats probablement s'hi veu reflectit al 100% en aquests pressupostos. Segur, cap de les sensibilitats polítiques s'hi veu reflectida al 100%. Però són els pressupostos que ens permeten, 1, avançar des d'un punt de vista social per tot el que hem dit, i 2, avançar en democràcia cap als pressupostos de la República, que aquests sí són els que volem i que ens hem de poder permetre. Gràcies. Gràcies, diputat.